Sí. Venga, ahí está. Conexión. Vale. Y al Morgenstern. Venga, dale. Ahí está. Tot bé, em sembla. Vale. Tot va bé, Morgan? Em sents? Vale. Genstein? Sents bé? Vale. Connecta. Connexió. Entrem. P4. Com era això? Ostres! Què ha passat? Ostres, què ha passat? No era P4. Ostres! Morgui, gira't! Gira't, Morgui! Que, mascot... Espera! No, ja t'aixuro jo! Espera! Ostres, espera! Espera, com era? 4, 5, P4, 2, control V. No! Ostres, espera! Espera! A veure, fes una cosa! Ara millor! Morgui! Estàs o no estàs? És que és el teu problema, Vull dir, jo ho tinc bé, és que... Ja, a veure, és que no entenc... Vale, va. Soc l'Andrés Morgenstern. En primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me a participar en aquesta primeríssima, però segur que no última, jornada d'humor for Health. Realment, el nom sona molt trendy. Sabeu perfectament que m'heu tocat la fibra sensible al demanar-me que moderi la taula d'humor en els pacients i les seves famílies. I és que aprendre a riure en els moments d'adversitat és una eina fantàstica, que no pot substituir cap medicament analgèsic o psicotròpic. Una persona malalta o el seu familiar que riu de forma sincera en aquell moment de riure està aconseguint un parèntesi de la seva malaltia i del patiment i l'angoixa que sol acompanyar-la. I això és fascinant. O la capacitat d'afrontar amb humor àcid les males notícies durant la visita mèdica, tot i que després ens donem permís per desmuntar-nos. Jo treballo en cures pal·liatives pediàtriques i sí, el primer que em pregunta la gent és si és molt dur. I la resposta és que depèn. És una feina que m'apassiona, és molt vocacional i que m'omple moltíssim a nivell professional i humà. Però, òbviament, acompanyar el patiment aliè té un desgast emocional molt important que s'ha de treballar amb molta autocura. Tan pròpia com amb l'equip. Quan algú de nosaltres està malament, hi ha una cosa que no falla. Ja estiguem al despatx o al mig de l'hospital o al cotxe anant cap a un domicili a l'altra punta de Catalunya. I és desdramatitzar per un moment el que estem vivint. I riure explosivament. I aquest humor idiosincràtic de cada individu i del propi equip provoca un rest emocional que et permet seguir fent un acompanyament sòlid. Una de les coses que més m'agraden de la meva feina és que les famílies ens obren les portes de bat a bat. S'obren casa seva, ens obren la seva intimitat i es genera una relació de confiança tal que els dies que hem de parlar de com van les coses podem parlar de futurs foscos, de la possibilitat d'empitjorar i a vegades parlem de la mort. I en aquesta complicitat també hi ha lloc per riure junts, perquè sostenir la possibilitat d'un futur que mai voldríem és molt difícil. I necessitem que els pares dels pacients o els propis pacients puguin utilitzar obertament les seves estratègies d'afrontament. En moltes ocasions ho fan a través de l'humor. I necessiten riure i netejar l'ànima i a vegades fa molt de temps que no riuen. I això els alleuja en moments en què res consola. Potser us resulta xocant que algú que treballa en pal·liatius pediàtrics us estigui parlant de l'humor i de la mort en la mateixa frase. Però és que a part, la part que més em fascina de la presència de l'humor en el nostre dia a dia, en la nostra feina, són les visites de dol. Perquè quan un nen que hem acompanyat durant el final de la seva vida mor, al cap d'uns dies o setmanes ens apropem a casa seva a veure els seus pares, si ells volen, per saber com estan, per resoldre dubtes, fantasmes que els puguin haver acompanyat. I ens expliquen com es van despedir. I ens expliquen com estan ara. Ara dormen més, estan menys cansats, però tenen una buidor dins que no s'omple amb res. I recordem els dies difícils i descobrim anècdotes del dia a dia de llavors, que tot i que per ells era una rutina, des de fora era una cosa extraordinària. I de cop recordem anècdotes que són dramàticament divertides, que en aquells dies grisos no tenien espai per poder riure-les. Llavors, tots junts, amb aquests records, riem i riem de veritat. I és aquí quan sabem que la visita ha pogut ajudar en alguna cosa. I ens despedim entre rialles i llàgrimes a parts iguals, recordant els moments bons de la vida, perquè aquesta és la nostra feina, ajudar a viure fins al final.
Els metges podem aprendre a riure amb els pacients i això només és possible des d'una relació de confiança, complicitat i respecte. I hem de saber llegir el moment, a la persona, a l'ambient que flota a l'habitació. I sí, això també es pot aprendre. A la Facultat de Medicina des de fa uns quants anys ho ensenyen. Cap a l'any 2008, un estudiant de Medicina i la presidenta Pallapupes van tenir una idea esbojarrada. I si hi hagués una assignatura per a estudiants de Medicina que la impartissin uns pallassos d'hospital molt salorosos, que els pallassos poguessin ensenyar les seves eines de treball a aquests estudiants que encara no han començat a tenir el cap quadrat i que encara veuen persones i no pacients. I així ho van fer. I, sense dubte, ha sigut l'assignatura que més m'ha marcat durant la meva carrera. Afrontar amb humor l'adversitat és un fet absolutament humà i, sense cap tipus de dubte, fa que es mereixi que li dediquem una jornada especial i, sobretot, que escoltem el que han d'explicar-nos els ponents en aquesta taula rodona. Parlarem amb el Fabrizio, amb el Sergi i amb la Carmen. El Fabrizio és un noi de 17 anys, lluitador, obert, molt fan de Pallapupes, els que ha conegut bé, entrant i sortint sovint de l'Hospital Sant Joan de Déu en els últims anys, degut a un càncer. Doncs, Fabrizio, estem encantats de poder escoltar-te. Hola, muy buenos días. Encantado de estar aquí junto a vosotros y poder compartir esta primera jornada, ¿no? Bueno, un acto que yo considero muy importante, debido a que lo he vivido en primera persona y sinceramente muy de acuerdo contigo con todo lo que nos has podido explicar. Realmente el humor, aunque suene raro y nos parezca que sea algo que no va de la mano de enfermedad, ¿no? Muchas veces ayuda muchísimo a pacientes como yo y niños mucho más pequeños que yo, a sobrellevar, porque claro, uno cuando está mal en el hospital, es una de las formas que te ayuda a estar bien y muchas veces a romper el hielo, ¿no? Como se dice. Y es verdad, llevo unos 4 años luchando con esta enfermedad. Y desde que entré en el hospital, pues, bueno, un día así, encontré unos payasos por el hospital y me pareció algo extraño. Estaba yo esperando a hacer una visita y durante la espera, pues, llegaron ellos y rompieron aquel ambiente tan frío que teníamos todos. Bueno, estábamos esperando allí a que nos llamase el médico, ¿no? Y bueno, fue espectacular y desde ese momento que en cada visita o cada vez que me toca ir al hospital siempre espero e intento coincidir con ellos si los veo por los pasillos, tal. Y muchas veces que vienen a la habitación, son la labor que desempeñan ellos realmente es muy, o sea, para mí muy significativa. Y hablo también desde la opinión de mis padres que me han pedido que lo diga, que para ellos también eso es muy importante ver a su hijo, ¿no? No sé si hem perdut el so i la imatge del Fabrizio. Doncs esperem, donem uns segons a veure si l'equip tècnic ens recuperen la imatge i el so del Fabrizio. Si no, el que farem és presentar-vos en Sergi i de seguida que el Fabrizio es pugui reincorporar, un cop hagi acabat el Sergi, li donarem la paraula. Doncs, si des del servei tècnic no em dieu res, faré la presentació en Sergi i després ja tornarem a recuperar
al Fabrizio. Doncs, bueno, em quedo amb moltes ganes de seguir sentint les paraules del Fabrizio, que m'estaven encantant. Realment, aquest moment d'explicar com trenquen l'ambient fred d'una sala d'espera és realment una de les visions que també com a metge ho veus, que un grup de nens estan a la sala d'espera avorrits, sense poder ser nens, i de cop arriben uns personatges extraordinaris i trenquen amb aquest ambient gèlid i munten una festa, no saps com. I mira, mentre m'anava enrotllant, per sort l'hem recuperat i ens pot seguir explicant. No sé qué ha pasado. Continúa por donde ibas. Sí. Bueno, iba diciendo que para mis padres ha sido ha sido algo impensable, ¿no? Que su hijo, mientras recibía quimioterapia o cuando estaba mal, verlo reír, verlo jugar con los payapupas y por eso a lo largo de estos 4 años que llevo entre tratamientos de quimioterapia, radioterapia, operaciones, malos momentos, ¿no? El acompañamiento que he tenido por parte de los payapupas y las veces que me han dejado participar con ellos en diferentes actos, pues yo estoy muy, muy agradecido con ellos, ¿no? Por todo lo que son capaces de transmitir y bueno, sinceramente como paciente yo puedo decir bueno, que aunque los malos momentos, que nos toquen vivir malos momentos, a muchísimos pacientes como yo, a pesar de vivir eso, el acompañamiento de personas como lo son los payapupas, pues nos ayuda a sobrellevar mejor la enfermedad y bueno, yo insto y pido que se siga realmente haciendo esta labor que yo creo que nos llena el alma a nosotros los pacientes cuando somos testigos y disfrutamos de su presencia y de todo lo que nos aportan ellos y nada, muy, muy feliz por haber podido participar y estar presente aquí hoy. Muchísimas gracias, Fabricio, por tus palabras. Te he piropeado bastante cuando te has desconectado. La verdad que me ha encantado escucharte y luego cuando ya pasemos a la mesa redonda de las diferentes preguntas, pues estoy seguro que tanto mías como del resto del público habrán montones. Pues presento en Sergi ara. En Sergi és psicòleg, però sobretot és el pare d'en Pau. En Pau té 16 anys i ha estat ingressat a l'Hospital Sant Joan de Déu i a l'Hospital de Sant Pau, on ha fet una gran relació amb els payapupes. Endavant, Sergi. Em sentiu bé? Una mica fluix, Sergi. Sí? M'acosto al micro perquè no sé quin problema tinc. Em sents bé ara? Sí? Ara sí. Sí? Vale, me'l posaré aquí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos a explicar la nostra experiència. Estem molt contents de poder participar en aquesta jornada. I res, bueno, bàsicament la nostra experiència i la nostra relació amb payapupes va començar fa uns quasi bé 17 anys, quan... Sí? Em sentiu? Perdona, és que em diu... Sí? Millor? Vale, fora els cascos, doncs. Ok. Bueno, no sé si m'heu sentit, però estem molt contents de participar aquí, com a pare de Pau, com a psicòleg, no? Com a pare de Pau. Estava explicant una mica que la nostra relació amb els payapupes va començar des de ben d'hora quan va néixer el Pau, fa quasi 17 anys, quan per una malaltia autoimmune, que la van diagnosticar el primer mes de vida. Això ens obligava a fer moltes visites a Sant Joan de Déu, buscant
tractament més eficient. Al final van ser les transfusions de sang el que donaven un cert benestar. Quan tot això ens va donar l'oportunitat de conèixer els pallapupes. Jo recordo, al principi, quan entres a un hospital, és una cosa totalment nova, totalment desconeguda i realment impacta una mica. Impacta bastant, sobretot quan entres a part pediàtrica, veus nens molt fotuts, molt cartadets, pobrets, i un ambient una mica, no sé com dir-ho, un ambient una mica tens, no? I és l'aparició dels pallapupes que trenca aquesta dinàmica, no? Veure riure un nen que està rebent quimioteràpia i cantar un rap juntament amb els pallapupes, doncs això emociona moltíssim i és la manera de desbloquejar aquella situació. A partir d'aquí, a nosaltres ens va servir una mica també per normalitzar tot aquell entorn, tota la malaltia del Pau, per intentar fer vida el més normal possible, per desdramatitzar una mica la situació i adaptar-nos una mica a la nostra realitat. Sí que al principi recordo que es feia una mica estrany veure els pallapupes i muntar el xivarri que muntaven. I feia una mica com de respecte perquè no sabies com... Nosaltres ho acceptàvem molt bé, però els altres com ho podrien acceptar. O sigui, pateixes una mica pels altres perquè no saps com ho gestionen. Però si te n'adones de seguida que tenen una sensibilitat molt bona de detectar els límits de cada pacient, de cada familiar i saber fins on poden arribar. I mica en mica, quan veus aquesta habilitat que tenen ells, doncs tu també t'ajuda per relaxar-te, per estar més tranquil i per participar una mica de la gresca que munten. Això van ser els inicis. Després, a l'últim any i mig, sí que ha sigut una relació amb anècdotes molt intenses, perquè ha sigut un any molt difícil. El Pau ha rebut un trasplantament de mèdula i ha tingut més complicacions de les vegades. I hi ha anècdotes, sobretot amb la Helocatila, que suposo que la deveu conèixer a tothom, perquè és espectacular. I ens ha ajudat molt. Ens ha ajudat molt a rebaixar una mica la por. La Helocatila i tots els pallapupes. La por, a trencar la dinàmica dels pensaments intrusius que genera a vegades la por, i a canviar una mica el xip, a ser més positius i afrontar-ho tot amb un altre tarannà. Una mica és aquesta la relació que tenim nosaltres amb els pallapupes, que és excel·lent i que suposo que durarà ja per tota la vida. Moltíssimes gràcies, Sergi. Molt bé. Realment, estic com amb ganes de que... Aquí tenim, perdoneu, és el Pau. Digo que no se te oye nada. Que només, perdoneu, el Pau té un vincle tan bèstia amb els pallapupes que a ell no li agradava mai disfressar-se per carnestoltes i l'única vegada que va voler disfressar-se és de pallapupes. I aquí encara tenim... No es pot posar de peu perquè està en una cadira de rodes, però a veure si podem... Veieu? Mira, targeta. I aquesta il·lusió, és que s'obren les paraules quan veus aquestes coses. Això, en fi, això no té preu, sincerament. Bueno, jo també volia dir una cosa. Ens permeteu participar un momentet? Bueno, en sèrio. Jo acabo de passar un procés de trasplantament molt dur i realment he estat molt fotut i ara m'estic recuperant i ara estic molt bé respecte a com estava i
me'n recordo que fa més o menys un any jo estava en una UCI sense veure el sol ni res, tancat allà, en 4 parets, i no veia la llum. I un dia vaig demanar que vinguessin els pallapupes. I van venir els pallapupes, en més concret la meva millor amiga, la Hello Catila, i aquell dia, amb el seu humor, em van fer veure la llum i a partir d'aquell dia vaig despegar i tot va anar superbé. Va ser com un miracle i això no ho pogués haver aconseguit sense ells. I estic molt agraït tant la Hello Catila, com el Mascarillo, com el Tiritín, com l'Oxígena. Hi ha tants que són tan fantàstics tots que estic molt agraït d'ells perquè sense ells no hagués sigut possible. Bueno, ja ho he dit. Moltes gràcies. Molt bé. Un salut. Certament aquesta és l'anècdota més impactant perquè realment era a principis de desembre, el Pau, amb unes analítiques molt poc positives, per dir-ho d'alguna manera, per una producte d'una medicació que li va afectar, cognitivament també una mica espès, i va ser, jo crec que era un 9 o 10 de desembre, i aquesta visita a la Hello Catila va ser tan espectacular el canvi en les analítiques que fins i tot va poder celebrar el Nadal a casa, el Pau, quan era, fins llavors, era quasi bé impensable. Vull dir, que la tasca dels pallapupes és com un gran catalitzador de tota la tasca mèdica, que no s'ha de deixar de banda. I potencia molt més els efectes i les analítiques que canvien. És l'intangible de tot plegat de les analítiques. O sigui, les analítiques, com es veu amb una analítica a l'efecte dels pallapupes? Bé, doncs amb els canvis que es produeixen, simplement, perquè no... I en aquest cas concret va ser realment espectacular i de fet, quan ho recordem, a vegades encara ens cauen alguna llagrimeta i ens emocionem moltíssim. Bé, ara sí que ja deixem passar els altres, que si no, no tindrem temps de parlar. Moltíssimes gràcies. Escolta, Pau, si jo m'he emocionat, no vull saber com està la Hello Catila ara mateix. O sigui, se li deu haver quedat xopa del nas. Doncs moltíssimes gràcies. Estic segur que també us cauran moltes preguntes després a la taula rodona i donem pas ara a la Carmen. La Carmen és mare, és àvia i des de fa un temps és pacient de l'Institut d'Oncologia de Catalunya on es tracta d'un càncer de mama. Endavant, Carmen. Hola, buenos días. ¿Se me escucha? ¿Hola? Sí, Carmen. Si puede ser un poquito más fuerte. Más fuerte, sí. Hola, buenos días. ¿Ahora? Sí, yo creo que se escucha suficiente. Vale. Bueno, yo seré un poquito más escueta porque, claro, no es lo mismo, supongo, cuando se vive de cara a padres, ¿no? Con pacientes así de pediatría, que también lo he vivido, por cierto, porque yo la primera experiencia con los pallapupas fue en el año 2003 con mi hija en San Juan de Dios también, que estuvo ingresada un mes. No por temas oncológicos, gracias a Dios, ni nada de eso, porque era un accidente de tráfico. Y fue la primera experiencia, la verdad que fue muy gratificante, porque parecía que esperabas, ¿no? La visita de los pallapupas en la habitación y era un susto. Y eso que ella al principio lo pasaba realmente mal. Que al final los pallapupas tenían que quitarse la bata para entrar a la habitación, porque ella veía una bata blanca con 2 añitos y medio que tenía y lloraba, pero vamos, lo que no se puede uno imaginar. Entonces ya se quitaban la bata, muy participativos, la verdad es que fue una experiencia súper bonita. Y luego la siguiente experiencia que he vivido yo pues ha sido en el oncológico, que de hecho, bueno, a mí me operaron de cáncer de mama en mayo del 2019 y de hecho todo el tema de quimioterapia me lo estuvieron dando en el Brogy y ahí sinceramente es una pena porque allí no están los pallapupas.
Y también creo que al ser un hospital vinculado al ICO, también estaría bien que estuvieran, porque cuando estás con la quimioterapia hay veces que sí que puedes ir acompañado, pero hay otras veces que no te toca a otras que ir solo, ¿no? Porque tu pareja trabaja, tus hijos están estudiando. Entonces, bueno, esas visitas así de los payapupas, igual que hacen los voluntarios de la Asociación del Cáncer, ¿no? Pues todo eso pues te ayuda un poquito a llevarlo mejor. Y entonces, donde yo he vivido la experiencia mía con los payapupas fue en el oncológico del Durán y Reynal, con los tratamientos de radioterapia, entonces sí que me derivaron allí. Y yo la verdad es que me olvidaba a lo que iba a entrar, porque no es lo mismo una radioterapia que una quimio, sí que es cierto, pero claro, mi situación, la radioterapia era dolorosa por la movilidad que tenía del brazo. Entonces, el ratito que estaban ellos, antes de entrar yo, pues se me olvidaba totalmente a lo que iba, ¿no? Que era pasarlo mal, 10 minutos, pero eran duros. Y una de las veces fue muy divertido porque incluso fui con mi hija, que tiene 19 años, y bueno, yo sería los payapupas que se estaban de mudanzas, iban a pintar la zona y estaba moviendo todos los muebles. Entonces mi hija y yo también éramos unos muebles que nos iban a mover. Pues total, salió la radióloga de la consulta, yo tenía luego hora con ella, y yo tenía la cara llena de etiquetas con números, el 1, el 2, el 3, el 4, porque ellos me iban a mover a los sitios donde ellos decían, a la sala 1, a la sala 2, y entré de hecho a la visita de la radióloga y se me quedó mirando y yo quitándome las etiquetas de la cara. Y se quedó, ¿qué has hecho? Digo, no, los payasos, digo, mira que lo han pillado y me han puesto, ¿no? Y también con mi hija, ese mismo día, no, fue un día después, otro tratamiento que fui, ella pues la vieron vestida así moderna, con los tejanos rotos y eso, pues bueno, fueron a por ella, se lo pasó mal, pero también se lo pasó bien, porque venía acompañándome ese día, y bueno, y ese ratito pues de risas, pues te ayuda. Que es cierto que es triste, ¿no? Porque también de ese típico paciente, a ver, cada uno pues es respetable, se encuentra mal o lo que sea, ¿no? Pero se ves que no les gusta, ¿no? Se ves como un rechazo hacia los payasos, ¿no? Y te da pena, porque dices, jolín, con lo que ayudan realmente a llevarlo, ¿no? Que haya gente, pues, que no les guste, pero bueno, eso es respetable. A lo mejor cada uno, pues bueno, lleva la enfermedad de una forma diferente, ya sea un cáncer, cualquier tipo de enfermedad, ¿no? Y bueno, ya te digo, pero mi experiencia es que son geniales, es un 10. Y vamos, es que no hay mejor medicina que la que te haga reír un rato y disfrutar. De hecho, yo ahora soy abuela, hace 3 semanas que nació la pequeña, y para mí es que eso es un disfrute también. Es que es no solamente una medicina lo que te ayuda a salir adelante, está tu cabeza, los de tu alrededor y todo lo que te haga reír y olvidarte de lo que estás viviendo. Y ya está, yo soy más experta. Ha sido breve pero intenso. O sea, la verdad que escuchar las experiencias del efecto de los payapupas en los pacientes adultos creo que también es muy, muy valioso. Entonces, yo creo que habrá tiempo para alguna pregunta, ¿vale? Entonces, empezaré haciéndole una a Fabricio, que nos has contado realmente todos los efectos que tenía en tu estancia en el hospital de los payapupas. Y te quería preguntar, ¿en qué momento para ti es más necesario la presencia de los payasos de hospital? O sea, tú que lo has vivido en carne propia, ¿cuándo es más importante? Para mí, la importancia que tienen ellos realmente, bueno, pues te podría decir que es principalmente un poquito antes de que empiece el tratamiento, porque me ayuda a entrar con mucha fuerza, ¿no? Y más motivado, porque al fin y al cabo todos somos seres humanos y hay días que podemos estar más motivados, hay días que podemos estar mucho más tristes y bueno, y los días en los cuales no nos sentimos tan bien, ya sea por motivos externos o simplemente porque no te apetece hacer quimioterapia, al fin y al cabo
la quimioterapia siendo sinceros, es un veneno, el cual te ponen la cantidad justa, medida, para matar al tumor y no matarte a ti, siendo sinceros. Bueno, pues es lo que yo tengo de experiencia. Y bueno, para mí que estén ellos antes de hacer la quimio, pues me ayuda a entrar con más ganas, ya sea quimio, ya sea radioterapia, pues para mí su presencia momentos antes de estar haciéndola, o incluso que se tiene la oportunidad, al menos desde mi hospital San Joan de Déu, durante la quimioterapia, si están ellos, tal, pues también, pero un momento el cual yo siempre agradecería que ellos estuviesen allí serían momentos antes de iniciar cualquier tratamiento. Alguna vez ha pasado que antes de una operación, tal, me han animado, tal, y eso la verdad que es muy importante cuando te toca, ¿no? Vivir algo bueno, que no se vive todos los días, no tienes una operación todos los días, no tal todos los días. Entonces, cuando son momentos difíciles, echarse unas risas antes de que te toque hacer algo duro, pues yo lo agradezco mucho, y yo creo que muchos de los pacientes que son compañeros míos de batalla, por decirlo así, eh, que yo siempre hablo con ellos, pues creo que están de acuerdo conmigo. Moltíssimes gràcies. Us sembla, Sergi i Pau, si us transmeto la mateixa pregunta? pregunta és a quin lloc considerem més important a Espanya-Copes. Sí. Jo crec que són importants arreu, vull dir, a tot arreu, perquè són escenaris... Lo que quería decir yo. Lo que queria dir tu. Bueno, són importants a tot arreu. Deixem que parli ell, perquè si no, després em dona la tabarra, sisplau. Digues, digues. Bueno, jo crec que són importants a tot arreu. A mi els Payapupes m'han acompanyat durant tota la vida, sempre que havia d'anar a fer tractaments i transfusions a l'hospital, sempre estaven allà, saps? I a vegades oi, ja venen els Payapupes. No, però els necessites en aquells moments, saps? No sé, des de fora potser sembla que siguin gent que t'entretén, però si ho vius en primera persona veus que són molt més. Són una font d'energia i vitalitat brutal. I jo crec que fan falta tant a les sales d'espera com en els hospitals de dia, com en els quiròfans, com a les UCIs, a tot arreu. Perquè no sé com s'ho fan, però d'on no hi ha et treuen un somriure. No? És que parla més bé que jo, està claríssim. Anava a dir, Pau, ets un savi. Ets un savi. És un savi, sí. Bueno, si portés el teu barret me'l trauria. Doncs ens queda temps per fer una última pregunta a la Carmen i ja haurem de despedir aquesta taula rodona, si us sembla. Que l'estic disfrutant i jo tiraria, però no ens deixen. Carmen, tú que además has vivido esto de que en un hospital había payapupas, en otro no, ¿con qué percepción te quedas de cómo es que hay tan pocos payapupas y cómo se te ocurre a ti que se podría impulsar más esto? Sé que es una pregunta difícil, pero como has vivido la percepción de los diferentes centros hospitalarios. Pues
Sí, a ver, yo creo que sería necesario, es que ya digo, en todo centro hospitalario, no solamente relacionado con el cáncer, porque hay enfermedades que no son de cáncer y también son necesarias porque son duras. Es que, a ver, cualquier enfermedad puede ser dura para una persona, ¿no? Eso es, yo creo que cada cual es particular. Entonces yo creo que una buena opción sería, pues, no sé, formar más personas, aunque esto sea innato, porque no es decir, estudio un grado medio elemento, ¿no? De mecánica, por ejemplo, no, eso tiene que ser innato y vocacional, es como maestro, un médico, pero quizás sí que fomentar un poquito más un grado medio de estos de formación que hay ahora, pues hacerlo, no sé, hacer algo así y que haya más payapupas y más gente que lo pueda hacer, sin un límite de edad, sin un límite de nada, simplemente gente que lo quiera hacer realmente, dar una preparación y que todos los hospitales tuvieran la oportunidad de tener los payapupas, o cuando entras a un tratamiento, mientras te lo están dando, cuando sales de una visita de un médico que te dice tienes esto, esta enfermedad, lo que sea, pues tener a alguien ahí que a lo mejor en ese momento parece que no te estén ayudando, pero sí que lo hacen. Entonces, pues quizás sería una formación a gente que lo quiera hacer. Bueno, yo creo que el equipo técnico de Payapupas estarà apuntant notes de totes les reflexions, de tot el que ens heu dit, i crec que ara sí que ens hem quedat sense temps. Llavors, moltes gràcies a tots. Jo he disfrutat moltíssim d'aquesta taula rodona. He pres notes de tot el que heu dit perquè sou tots un pou de sabidoria. I moltíssimes gràcies. Crec que hem de donar pas a la següent taula rodona. Llavors, equipo técnico Payapupas, cambio y corto.